començar aquesta xerrada, no? Que parlarem de com desinflamar, no? Per això fem aquest tema de més nutrients i menys antiinflamatoris, no és que estiguem en contra de prendre antiinflamatoris quan fan falta, però sí que és cert que vivim en una societat que potser tenim tendència a abusar-ne molt. No? Jo sempre poso per l'exemple un amic meu, quan encara érem més joves i ens anàvem de concert, es prenia un paracetamol abans de sortir de casa perquè no et triga, fes mal de cap. Llavors, molts anys vas entendre i dius, hombre, tampoc, no? I si fa falta te'l prens, però si no, no. I hem intentat doncs, veure si a través d'alimentació i altres bons hàbits, d'entrada podem tenir un terreny, no? Un cos menys predisposat a la inflamació. Però primer hem d'entendre que, quan parlem d'inflamació avui, de què parlarem, no? Perquè cadascú pensarà en diferents coses. Hi ha qui dirà, ah, això, dolors osteoarticulars, no? Fa mal al genoll. Però és que, per exemple, un acné no deixa de ser una inflamació, o en aquest cas un eczema, o qualsevol altra inflamació de la pell. O tindríem, per exemple, molts dolors, mals de cap, estan relacionats amb inflamació. O, aquí parlàvem, diferents problemes digestius, no? Inflamació de panxa. O un procés al·lèrgic, que en aquest cas és una al·lèrgia més de les vies respiratòries, però també una al·lèrgia podria ser de contacte, o podria ser una al·lèrgia digestiva, no alimentària. Tot això serien processos d'inflamació. Vale? Si ens agafem les definicions, que com dic, tindreu, vale? I si busqueu a Wikipedia, trobareu tal qual, no? Una inflamació és la forma de manifestar moltes malalties. O sigui, és una cosa més que moltes malalties coincideixen, no? Es tracta d'una resposta inespecífica, vale? Davant d'agressions del medi, o sigui, coses que venen de fora, i està generada per els agents inflamatoris. Una cosa interessant aquí. Què són els agents inflamatoris? Són una part del nostre propi cos. O sigui, aquí hem d'entendre una cosa, la inflamació no la provoca, en aquest cas, el medi, que aquí comenta, sinó que és el nostre cos reaccionant en aquest medi. Llavors, la clau de la inflamació està en nosaltres. I nosaltres podem intentar de modular que el nostre cos generi menys inflamació, perquè el que genera la inflamació és el nostre cos, i això és un punt, per mi, important. La inflamació no ve de fora, la generem nosaltres, no? Llavors, és això, la resposta inflamatòria sorgeix d'una funció, d'una intenció de defensar. El cos interpreta que allà hi ha un problema i genera una resposta de defensa per intentar aïllar i destruir allò que creu que és un sí, potser ho és realment, però, per exemple, una al·lèrgia seria una reacció equivocada del nostre sistema immunitari que provoca una inflamació contra una cosa que no tindria per què reaccionar perquè no és nociu. Vale? Llavors, ens trobem que hi ha inflamacions que sí que tindran un motiu d'aïllar i destruir un tòxic o una infecció, però hi podran haver algunes que és que el nostre cos s'equivoca i genera una reacció no tocaria. Vale? I no ens oblidem també d'aquesta segona part, per mi és importantíssima, perquè habitualment veiem la inflamació com una cosa dolent, no? I dic, no, la inflamació és necessària, perquè quan hi ha hagut realment un dany o un agent nociu, s'ha de destruir allò per després poder reparar aquell teixit o aquell òrgan que s'ha pogut danyar. Si per exemple tenim un carrer que està ple de sots, no podem enquitranar per sobre, primer hem de treure aquest quitrà que està fent malbé, i després va fer-lo. Llavors, la inflamació, una de les funcions que té és treure aquest quitrà que estava fet malbé. El tema és que després hem de poder reparar. I molt bé, ja ho veurem, un dels problemes que tenim a la nostra societat és que aquest procés inflamatori que hi hauria de ser es queda cronificat, i aquest és el problema que tenim. Però el problema no és la inflamació, és que no passem al següent pas que és reparar definitivament aquest carrer, no? Llavors, aquí plantejo aquesta pregunta de si hem de lluitar contra la inflamació. I aquí he començat a apuntar que la inflamació en si no és un problema. El problema és quan aquesta inflamació no se soluciona, es cronifica en el terreny. No? Llavors, la nostra societat que està hipermedicalitzada amb aquests antiinflamatoris serà perquè tenim un problema de que no estem fent, el nostre cos no està fent aquest procés de primer inflamar i després desinflamar. Inflama i allà ens quedem. Llavors, però torno a tirar d'aquest fil que us deia que la inflamació té un sentit, vale? I és on que anem aquí. Nosaltres el que intentarem és de modular la inflamació, no evitar-la, no un antiinflamatori,
sinó un procés que ens ajudi a que si s'ha d'inflamar, s'inflami, però després puguem desinflamar i reparar. Perquè la inflamació és un procés natural, el nostre cos, si genera inflamació, és perquè té un sentit, vale? La inflamació és un procés sa, sempre i quan dintre d'uns límits, però és això, és un procés que l'hem d'ajudar, facilitar o modular, digueu-li la paraula que vosaltres li vulgueu dir. Vale? Perquè el problema és quan aquest procés es cronifica, torno a dir el mateix. Una inflamació en un moment puntual és funcional, és correcta. Vale? Important això, però el que dèiem. Evidentment hi ha inflamacions que són exagerades. Per exemple, una reacció al·lèrgica, per exemple, la gent que té una al·lèrgia als cacauets, no? Que és un dels que fan reaccions més bèsties, podríem dir que aquella inflamació és exagerada, no està dintre d'uns límits. No? Llavors, aquí, evidentment, hem de tenir en compte aquests límits, no hem de ser més papistes que el papa, hi ha situacions en què el cos es passa de la ratlla i hem d'intentar frenar. Vale? Llavors, aquesta és una frase que un dels meus professors la va dir, jo crec que és, per mi és clau. No hi ha ningú que hagi nascut amb un dèficit antiinflamatori. Vale? O sigui, no, perquè no existien els antiinflamatoris. En tot cas, tenim un dèficit de nutrients, vale? O d'altres coses que feien que el nostre propi cos, després d'inflamar, pugui desinflamar i reparar, com parlàvem fa un moment. Vale? Llavors, el que hem d'intentar és de solucionar aquesta situació. I aquí, evidentment, a través de l'alimentació, sí que hi tenim molt a fer. Vale? Llavors, en aquesta xerrada parlarem de dos tipus d'inflamació. Vale? En realitat, el nostre cos en tindria, sobretot, tres vies d'inflamació, parlarem de les dues principals. Una estaria relacionada amb l'equilibri de les grasses omegas, vale? Segur que n'han començat a ser preparar, omega 3, omega 6... Ai sí, la llet que compro al mercat fica enriquida en omega 3, vale? Parlarem una miqueta de què té a veure això amb la inflamació, vale? Per qui li interessi aquests noms de sota entre parèntesis, qui no els pot obviar, vale? Perquè no entrarem a això, sinó que us direm, mira, menja més d'aquests aliments, menja menys d'aquests, punt, no? Però per qui li interessi, va per aquestes vies que parlem d'inflamació. I l'altre que parlarem és la histamina, com comentàvem ara aquí entre nosaltres, vale? Que tindríem aquesta, habitualment la coneixem pel tema de les al·lèrgies, per això quan algú té una al·lèrgia se li dona antihistamínics, vale? Perquè el que provoca, igual com un antiinflamatori, seria doncs, que el cos no fabrica histamina, i si no hi ha histamina doncs hi ha menys inflamació, però veurem que no només en al·lèrgies es produirà histamina, sinó que en d'altres processos també es genera molta histamina. Llavors, veurem una miqueta també tots aquests processos. Comencem pel tema de l'omega 6 i omega 3. D'entrada us poso aquestes dues imatges. Ja comenceu a tenir una miqueta encasellat en cada imatge quins aliments són rics en omega 6 i quins aliments són rics en omega 3. Vale? De per si, simplement us quedeu amb aquestes dues paraules d'aquí baix i n'hi ha prou. Vale? Els omega 6 són o tenen una tendència pro-inflamatòria, vale? I els omega 3 una tendència antiinflamatòria o, diguem-hi, resolutiva de la inflamació. Vale? Torno a deixar clar, no vol dir que els omega 6 siguin dolents. Vale? La inflamació és necessària. El nostre cos ha de poder inflamar. Si no, no podríem regenerar cap teixit. Qualsevol cèl·lula del nostre cos que s'ha fet vella i s'ha d'eliminar, hi ha d'haver un procés, encara que sigui reduït, d'inflamació. Llavors, és necessària la inflamació. Però el problema és quan en tenim un excés o no es resol. Llavors, quin és el problema que tenien els omega 6 i omega 3? L'alimentació que portem la gran majoria de gent a Occident. Vale? Aquí ni tan sols cap científic es posa d'acord de quin hauria de ser l'equilibri entre omega 6 i omega 3. Els més agosarats gosen dir que hauríem de tenir un a un. O sigui, per cada gram d'omega 6 que mengéssim hauríem de menjar un gram d'omega 3. Ja us dic que és pràcticament impossible això. Hi ha qui diu 2 a 1. Inclús arriben alguns a dir 5 a 1. O sigui, 5 d'omega 6 per cada 1 d'omega 3. Quin és el problema? La nostra alimentació occidental està al voltant dels 20 a 1. L'alimentació d'Estats Units està 50 a 1. Vale? Llavors, clar, quan veus això dius, bueno, potser no és estrany que tinguem tants problemes de que inflamem, perquè d'aquest ens en sobra, però després no podem resoldre, després no podrem desinflamar. Vale? Llavors, per això, la gran recomanació serà menja més omega 3. I això gairebé ho podem dir a tothom i no ens equivocarem.
perquè gairebé tothom anem faltats d'omega 3. Vale? Llavors, aquí simplement una cosa a entendre d'aquest gràfic, el perquè de l'interessant d'aquests noms que dèiem abans, els leucotrienes, prostaglandines, és igual. Aquí podem dir la substància vermella, la blava, vale? Nosaltres, quan comencem un procés inflamatori, posem pel cas, jo em torço el turmell. Vale? I en aquell moment, doncs, el meu cos comença a inflamar aquest turmell. Torno a dir, té una funció. A l'inflamar, destrueixo aquest teixit que s'ha trencat i em podré generar un de nou. I alhora, a l'inflamar, es dilaten les venes d'aquella zona, les artèries d'aquella zona, perquè arribin més nutrients, perquè el nou teixit que he de fabricar es fabriqui correctament. Vale? Per això ho dic, la inflamació, en aquest cas, és funcional. Primer de tot, fabriquem sobretot aquesta substància vermella que veieu aquí. Vale? I després el meu cos, en menor grau, i més a poc comença a fabricar aquesta blava. La gran majoria d'antiinflamatoris, medicines, que tenim en el mercat, la substància que frena és aquesta, no aquesta. Quins serien els pocs antiinflamatoris que ho tallaria tot? La cortisona. Per això, quan ja ho hem provat tot i no hi ha més remei, cortisona, i així ho tallem tot sí o sí. Però, per afectar molts, i per fer, no és tot això, el que tallaria seria aquesta clàusula. Quin és el problema d'això? El meu cos, el que fa que passi d'aquest procés d'inflamació a un procés de regeneració i reparació, és quan les dues substàncies arriben a la mateixa quantitat. Si el meu cos té com un termostat, que el moment que detecta que aquesta blava, les prostaglandines, estan al mateix nivell, hi ha la mateixa quantitat en sang que les vermelles dels leucotrienes, canvia i deixa de fer un procés proinflamatori i comença a fer un procés antiinflamatori. Torno a dir, vol dir això que estic totalment en contra dels antiinflamatoris? No, però quan és estrictament necessari. Vale? Prendre'n per prendre'n, el que podem estar fent és provocar que mai aquests dos arribin al mateix nivell i per tant estem cronificant un procés inflamatori. Si a sobre tenim una predisposició amb els omega 6 a tope i els omega 3 a baix de tot, doncs ho tenim difícil per començar a desinflamar. S'entén això? Sí. Què més? De tota manera, no tots els omega 6 són dolents, vale? No n'hi ha cap dolent, però fent l'analogia, no? Ni tan sols són tots inflamatoris. Vale? En aquella cadena que vèiem abans, vale? Que no hi he entrat en aquesta diapositiva, vale? Hi ha diferents tipus d'omega 6, diferents tipus d'omega 3, depenent de quins aliments mengem, porten directament uns o uns altres. Vale? De tota manera, els problemàtics, els que realment acabaran generant més inflamació, són els que són rics en aquests que posa AA, que és àcid araquidònic. Vale? Inclús els altres omega 6 no tenen per què ser inflamatoris. Però veurem que hi ha tot un seguit d'altres àcids que no tenen res a veure directament amb els aliments que són rics en omega 7, 6 o omega 3, que predisposen que convertim aquest en aquest d'aquí. Vale? Llavors, no és només un equilibri dels aliments aquests que comentàvem, sinó que si a sobre hi sumem altres aliments o hàbits que no contenen cap d'aquestes grasses, encara predisposarem més a un procés inflamatori. Sí? S'entén? Fins aquí? Ara anem entrant cada un d'ells. Llavors, quins aliments tindran aquesta tendència de mantenir la inflamació perquè porten o propicien aquesta transformació a àcid araquidònic? D'entrada, tots els aliments que contenen l'àcid araquidònic. Tot aliment d'origen animal conté àcid araquidònic. Torno a dir, això no vol dir que sigui dolent. Vale? Simplement que hem de trobar un equilibri amb els que després parlarem. Vale? O tot tipus de carn, tot tipus d'ous, làctics, vale? Peix també, però després veurem que el peix n'hi ha algun que és molt ric en omega 3. Vale? Llavors, aquests que veiem aquí, sucre, mel i edulcorants, són els que propiciarien aquest canvi que dèiem aquí. Clar, si ja tenim una societat que de per si menja una gran quantitat de tots aquests aliments, perquè per altres motius ens han dit que és molt important. Si tinc un dèficit de ferro, sobretot menja carn. Vale? Si tinc un dèficit de calç, sobretot menja làctics. Vale? I si això ho combino amb tot tipus d'edulcorants, doncs estic propiciant encara més aquest patró proinflamatori. Vale? I llavors, tots aquests altres que tenim aquí baix, són aquests aliments que contenen omega 6 previs
l'àcid arquidòric, però que si també els combinem amb això, els anem transformant cap a un patró proinflamatori. Clar, estem parlant de tots els olis vegetals, excepte oliva, lli, cànem, i els altres aquí poca gent els utilitza, el bocat colza, però algun cara algú, vale? Les margarines, tots els olis hidrogenats, o sigui que diuen oli refinat, la gran majoria que ens venen com a oli de fregir, és un oli hidrogenat, vale? de girassol o del que sigui, vale? Tot grasses trans vol dir qualsevol grassa que hagi sigut sotmesa a una alta temperatura. Vale? La gran majoria de processats que podem comprar contenen grasses trans. Vale? Les margarines és una grassa trans, seria un oli que seria líquid i el transformen perquè es torni sòlid. I llavors ens ho venen com a més sa que una mantega. Res més lluny. Vale? I la gran majoria de fruits secs, cereals, vale? I evidentment no diguem tots els refinats, etc. Torno a dir, vol dir que tot això és dolent? Alguns, evidentment, no seran gaire recomanables, però no pel fet de que estiguin en aquesta llista, sinó pel fet de ser ultraprocessats. Això sí que és una distinció clara. Jo aquesta dic, si haguéssim de començar a fer un sol canvi a nivell d'alimentació, jo podríem resumir amb menja aliments. Què vol? Home, tothom menja aliments. No. La gran majoria de coses que ens venen al supermercat no són aliments, són comestibles. Comestible què vol dir? Que tu menges avui i no et mata. Vale? T'omple la panxa i no et mata immediatament. Però no alimenta, no nutreix. I quan dius, per exemple, els cereals, no? Clar, no és clar. Diries més la quantitat o la qualitat? O... El primer, sempre la qualitat. Sí. Sempre. Per això dic començar per menjar aliments. Per això he fet un apunt. Vale? No vull dir que tots aquests siguin dolents. Vale? Si tu menges un cereal de qualitat, no és dolent. En l'alimentació, de fet, us diré que no existeixen els blancs o els negres. És una escala de grisos. Hi ha opcions millors i opcions pitjors. Vale? Però, quan entrem en aquestes grasses trans, els refinats, aquí entrem en el món dels ultraprocessats, aquests comestibles que parlàvem abans. Això, perquè mengis un dia, no et passarà absolutament res. Però no hauríem de basar la nostra alimentació en això. Vale? Hauríem de basar la nostra alimentació en aliments. I el que facis un dia, el divendres, o de tant en tant, no sé que tinguis un problema de salut molt greu, no serà un gran problema el que fem esporàdicament. Ara, si tens un problema de salut greu, potser inclús no et pots permetre ni sortides de l'alimentació. Però ja estem parlant de casos concrets. Com a recomanació general és que la teva alimentació es basi en aliments. A partir d'aquí ja comencem a personalitzar. Evidentment, a alguna persona li interessarà més d'això i a una altra li interessarà més d'allò. I aquí, per exemple, si estem buscant desinflamar per aquesta via, doncs, evidentment, potser no ens interessarà basar la nostra alimentació en cereals, que per un altre cantó poden ser superinteressants, vale? O en altres olis vegetals, que en altres situacions també poden ser perfectament interessants. Vale? Jo no pensava més en dietes, ja no sé com, de alimentacions macrobiòtiques o bioenergètiques, utilitzen molt els cereals. Sí, no estic dient que siguin dolents, sí. Torno a dir el mateix. Simplement que hem de trobar un equilibri entre els omega-6, vale? I els omega-3 que ara veurem. I evidentment, aquests que ens predisposen a transformar cap a un patró proinflamatori, directament aquests no ens interessaran. Vale? Torno a dir, perquè facis un consum esporàdic, no hi haurà cap problema, però no és una cosa per estar-ne fent un consum diari i en grans quantitats. Vale? Per contra, omega-3, quins ens ajuden a resoldre la inflamació, no? Que el nostre cos pugui acabar aquest procés que ha iniciat amb la inflamació i ara pugui acabar de reparar. Els aliments rics en omega-3, clar, són aquests, ja està. No n'hi ha més. Llavors, clar, quan veus tots els altres que sí que contenien omega-6, doncs potser no és res estrany que la nostra societat estiguem tan inflamats, allò que dèiem aquell equilibri de 20-1, no? Peix blau, sí, però, i el però és important, ha de ser salvatge. Si aquell peix blau ha estat alimentat, per exemple, amb un pinso de soja, omega-3 pràcticament zero. Llavors, ha de ser un peix blau salvatge perquè contingui omega-3. Bona notícia, tot el peix blau petit és salvatge. No en poden fer piscifactories perquè haurien de fer una reixa massa petita. Per tant, sardines, bucarons, seitó, barat, aquest sempre serà salvatge. I a sobre,
no és car a nivell de preu. Salmó, tonyina, bonito, s'ha de demanar si és que no ho posa l'etiqueta. I moltes vegades només pel preu ja sabreu si és salvatge. Aquest és el gran hàndicap dels peixos grossos, que si no són salvatges pràcticament no tenen omega 3, perquè no és que el peix fabriqui omega 3, és que l'absorbeix a través de la cadena alimentària, que en realitat li ve de les algues. L'aliment que realment és ric en omega 3 són les algues. El que passa és que en la nostra societat no hi ha costum. Per exemple, al Japó, el rati que tenen de consum d'omega 6 o omega 3 és l'ideal, perquè amb la quantitat de peix blau, i a més són selectes, no mengen qualsevol peix blau, i les algues que mengen arriben a equilibrar la quantitat d'omega 6 que mengen. I mira que d'arròs en mengen, per exemple, també, vale? Seria cereal, el que comentàvem. I no seria un sac processat, perquè no és blau. Clar, però bé, però tot i això, aconsegueixen compensar els ràtios, vale? Però clar, aquí, peix blau, la gran majoria del que menjant de piscifactoria, algues, n'havíem menjat, fa segles enrere, però n'hem perdut el costum. Vale? Nous, encara, vale, si un grapadet de nous aquí encara ens és fàcil, no?, d'arribar-hi, i llavors d'allí, chia, cana, vale? Aquestes, bueno, potser en mengem, però hi ha una cosa, aquestes tan petites, de normal, si us hi fixeu, si us les mengeu senceres, tal qual entren, tal qual surten. Llavors, aquí per anar bé s'han de triturar, vale? O utilitzar en forma d'oli, oli de lli, per exemple, oli de cana. L'oli de lli té un gust molt particular, ens recorda bastant el peix blau, el qual, o el barregeu amb alguna cosa de colar-lo, que per exemple l'utilitzo quan faig un hummus, quan faig un guacamole, coses d'aquestes que el camufles per allà dintre. L'oli de cana m'acostuma a agradar bastant perquè té un gust que recorda més a les genous. Vale? I les verdures de fulla verda sí, però la quantitat d'omega 3 que conté és tan mínima que no hauríem de menjar una quantitat que hauríem de ser com una vaca. No? De fet, si els animals que mengem, la carn que mengem, o la llet que mengem, o els ous que mengem, fossin d'animals que han pasturat lliurement, com que haurien menjat fulla verda, acabarien tenint omega 3. Però el problema és que la carn que tenim, la gran majoria, al nostre abast, no és tampoc de que hagi pasturat lliurement. Però si és això, si poguéssim tenir uns ous de gallines que han sigut lliures, o una carn de vedella que hagi sigut pasturat, a part de tenir l'àcid araquidònic que parlàvem abans, també tindria omega 3 i ens seria més fàcil arribar a aquest ràtio. Vale? Per això tornem abans la qualitat. El primer, la qualitat. Vols menjar carn? Menja carn. Però qualitat. Vols menjar peix? Menja peix. Però salvatge. No? I aniríem a anar així, punt per punt, per cada grup d'aliments que tinguéssim en el nostre ventall d'opcions. No? Els aliments rics en aquest omega 6, que dèiem abans que de per si és antiinflamatori també, com la borratja, el nagre, i els propis que hi ha vist a dalt, lli, nous i tant. Vale? El borratja i el nagre, a no ser que te'l prenguis en suplementació, o que tinguis un hort, o la sàpigues identificar quan vagis pel camp, és que no el trobes pràcticament per comprar-ho cap botiga. Vale? Però els altres, mira, prens els dos, no? Prendre nous, lli, i cana, en aquest cas. I llavors, tots aquests altres aliments, que més aviat serien, sobretot, diguem-hi com a espècies o infusions, que de per si també propicien que els de dalt funcionin millor, vale? Perquè ens entenguem. Cúrcuma, gingebre, romaní, alfàbrega, comí, pastanaga, carbassa, aranyons, i tot tipus d'altres fruits vermells, el coriandre, inclús a mica, etc., amb espècies i això, podria ser molt llarg. Per això també és el que diem, aquesta tradició que hi ha hagut d'utilitzar totes aquestes espècies com a gairebé diríem, com a medicaments, no és perquè sí. Vale? És perquè realment moltes d'elles propicien aquest patró, diguem-ne, més de resolució d'antiinflamació que comentàvem abans. Vale? Perquè si augmentéssim el consum d'aquests i no n'abuséssim, tan sols diria, dels que dèiem abans, ja estaríem ajudant a que aquella diferència de 20 a 1 ja sigui molt menor. Potser amb això ja en tenim prou. No es tracta d'anar a buscar l'un a un que dèiem abans, o dir que els d'abans són dolents i els hem de retirar per complet, no? I només menjar aquests. No estem dient això, que ningú mal interpreti, sinó que hi ha massa diferència entre uns i altres, i el que hauríem de buscar és equilibrar una miqueta aquesta diferència. S'entén fins aquí? Anem a la segona part, histamina. Vale? La histamina
seria per aquesta fórmula que tenim a dalt, vale? Que la generarien les nostres pròpies cèl·lules immunitàries, o sigui, el nostre propi cos, per no dir-ho d'allò, i habitualment també està molt relacionada amb el que serien reaccions alimentàries. O sigui, quan algú diu tinc una al·lèrgia, o inclús tinc això, una intolerància, que en realitat seria mal utilitzat el terme, de fet ja es comença a canviar, abans es parlava d'al·lèrgies i intoleràncies, ara es parla d'intoleràncies i hipersensibilitats. I dintre de les hipersensibilitats n'hi haurien al·lèrgiques i no al·lèrgiques. Per què aquesta diferenciació? Perquè abans dir realment amb el que en dèiem intoleràncies hi ficàvem un matxembrat que eren realment per dos motius totalment diferents. Que en realitat un d'aquests tenia més a veure amb l'al·lèrgia que no pas amb el que dèiem altres intoleràncies. Per entendre'ns entre nosaltres. Les hipersensibilitats, o sigui, les al·lèrgies i moltes de les coses que fins ara en dèiem intoleràncies, és una reacció del nostre sistema immun. Vale? Si realment les nostres defenses atacant a algú, en aquest cas un aliment. La intolerància seria purament digestiva. El problema és dintre dels nostres intestins. No arriba ni a tenir el problema en la sang, que és quan reaccionaria el nostre sistema immunitari. D'intoleràncies pures en tenim molt poques per detectar. Estic parlant de la lactosa, fructosa, sorbitol. Poca cosa més i molta gent que podria tenir un SIBO, un sobrecreixement bacterià, podria incloure's també dintre d'aquest grup de les intoleràncies. Vale? Però estem parlant que és un aliment que el nostre intestí o la nostra microbiota sobrefermenta. Però el problema encara no ha entrat a nosaltres, està en el tub digestiu. Mentre que les hipersensibilitats ja és una reacció del nostre propi cos, de la nostra sang, del nostre sistema immun. Vale? I pot ser una al·lèrgia, que seria la més exagerada, o d'altres de més suaus, que fins ara n'hi havíem dit moltes vegades intoleràncies. Simplement perquè ens entenguem, un cop sortim al carrer continuem parlant d'al·lèrgies i intoleràncies. Si és molt fort, n'hi direm al·lèrgia, i si és molt suau, n'hi direm intolerància. Però estaria bé anar-ho canviant perquè ha generat molta confusió. I simplement aquí teniu una foto del que seria un sopar ideal d'histamina. Irònicament ho dic ideal, eh? Si això seria un sopar carregat d'histamina, per exemple, no? Típic sopar de... jo que vinc d'Osona, un sopar típic de qualsevol família osonenca podria semblar-se, ja falta el tomàquet, però ja li tindríem tot, eh? Llavors, què és la histamina? Tornem al mateix. No és dolenta, no és res que ens vingui de fora. És algo que fabrica el nostre propi cos. Vale? D'entrada, és una hormona d'estrès. Vale? I aquí és quan ja començarem a lligar caps. Ui, estrès. No parlàvem aquí d'inflamació i d'alimentació. I ara què hi té a veure l'estrès per aquí al mig? No? D'entrada, és una hormona d'estrès que fabrica el nostre propi cos i que és indispensable, vale, per poder-nos concentrar. O sigui, si el nostre cos, per exemple, no fabriqués suficient histamina, nosaltres no ens podríem concentrar, llegir, memoritzar, vale? Però com tot, un excés moltes vegades provoca símptomes que s'assemblarien al defecte. Vale? Quan entrem en el món de les hormones, moltes vegades símptomes de defecte i d'excés són molt similars. Però, i més, us poso un exemple que s'entendrà, no? Jo puc intentar-me de concentrar i dir, ai, és que no aconsegueixo concentrar-me, no hi ha manera que m'entri, no aconsegueixo concentrar-me. Vale? La conseqüència és la mateixa, però un és per falta d'estrès, l'altre és per excés. S'entén, no, això? En aquest cas, doncs, si no en tinguéssim prou, no ens podríem concentrar, però precisament un dels símptomes típics d'algú que té excés d'histamina és que té com un núvol mental i que tampoc no es pot concentrar. Vale? No tots els núvols mentals venen per problemes amb histamina. Llavors, en elevades quantitats, pot produir, i això és diguem-ne, els diferents símptomes que pot produir. Els pot produir tots o a vegades només alguns. Inflamació, que és el que ens centrem avui en badalló, a la xerrada, vermellor, escalfor i picor. Vale? Clar, per exemple, quina és una reacció típica d'histamina que té tots? Una picada de mosquit. Vale? Em pico un mosquit, hi ha inflamació? Sí. Hi ha vermellor? Sí. Hi ha escalfor? Sí. Hi ha picor? Sí. Vale? El meu cos pica el mosquit, m'injecta un verí, i què fa el meu cos? Perill, verí. Provoco inflamació en la zona perquè aquell verí no s'ha vist. Vale? Després veurem més maneres de com identificar-ho.
I quins símptomes pot produir l'histamina? Doncs només aquests que veiem aquí. Només, vale? Quan tenim un excés d'histamina, pot produir tota aquesta reguitzell de símptomes, depenent de quin teixit es segueix. Anem a veure-les una miqueta més llegibles que el que es veu aquí, no? D'entrada, un dels més típics, migranyes. Un dels més típics que molta gent observa quan hi ha problemes d'histamina són migranyes. Especialment migranyes que empitjoren o amb l'estrès o amb canvis. Hi haurà canvi de temps, hi ha un odi, saps? O estímuls que ens estressen. En el fons el canvi, qualsevol canvi no deixa de ser un estímul que demana que el nostre cos es posi en marxa diferents mecanismes. No deixa de ser un estrès, entenent estrès com una necessitat d'adaptar-nos. Vale? Passa que no, la paraula estrès també l'hem utilitzat i hem donat 50.000 significats. Però a nivell bioquímic o biològic, estrès vol dir necessitat d'adaptar-se. Per tant, un canvi és una necessitat d'adaptar-se. Fa 4 dies feia calor, ens ha arribat el fred de cop. Necessitat d'adaptar-nos, estrès. Estrès, en aquest cas, tèrmic. Si jo tinc ara de cop, la mare ens encengués tots els llums de cop, estrès visual, no? Lumínic. Però hi poden haver molts tipus d'estrès simplement implicats en una necessitat de canvi. Vale? Llavors, molta gent comença a dir, és que tinc mal de cap quan faig més exercici del que estic habituat. Canvi de temps, canvi de pressió, estic més hores del que tocaria davant de l'ordinador. Tot estem parlant de diferents tipus d'estrès. S'entén? Restrenyiment o diarrea. Vale? Hi ha qui farà que amb la inflamació intestinal tindrà tendència al restrenyiment, hi ha qui amb la inflamació intestinal tindrà tendència a la diarrea, hi ha qui... Oh. Típic intestí irritable, que és després de que n'han fet totes les proves, tot està bé, al final hem de posar una etiqueta, intestí irritable. Què vol dir intestí irritable? Sí, que el teu intestí s'irrita. Per què? No tenim ni idea. Un dels possibles motius, com ho diuen, no vol dir que tots els intestins irritables vinguin per histamina, però pot ser per histamina. Vale? Nàusees, vòmits, anem parlant d'inflamacions del sistema digestiu, en aquest cas. Inflor abdominal, digestió pesada, flatulències, molèsties de tot tipus, dolors abdominals, inclús sense haver menjat en excés, o sigui, evidentment, si ens hem passat, 2 i 2 fan 4. No? Vull dir, després de l'àpat de Nadal i Sant Esteve, no és res estrany que el teu estómac es queixi. Però en un dia normal que t'has dinat el teu dinar típic a casa, no hauria de molestar, no? També pot passar gent que té tendència a guanyar pes sense que hi hagi una explicació realment que tingui sentit. Dius, ostres, per lo que menjo, no hauria de guanyar pes així. Vale? Menjo molt poc i estic guanyant pes. Pot ser pes d'inflamació. De fet, molta gent, per exemple, que comencem, o sigui, que detectem que hi pot haver un problema d'histamina i fa una dieta baixa en histamina, pot baixar ràpidament 3, 4, inclús 5 quilos d'inflamació. Vale? No vol dir que tothom que ho faci baixarà aquests quilos, eh? Perquè si no hi ha histamina ja podeu agafar una dieta baixa en histamina que no baixareu un gram. Però si realment la inflamació ve per histamina, ostres, la baixada aquesta és molt ràpida, perquè baixem la inflamació rapidíssimament. Vale? Però llavors hem de veure el per què hi havia aquesta histamina i intentar-ho de solucionar com el que dèiem abans, no? Pot haver-hi tot tipus d'alteracions hormonals. En aquest cas, doncs, estaríem parlant de la menstruació, no? Des de dones que se'ls retira la regla o que tenen regles molt abundants, vale? Sobretot més relacionades amb això, molt abundants, sovint, amb dolors, amb coàguls, etc. Tot tipus de símptomes de pell. Vale? Abans dèiem l'exemple aquest de la picada de mosquit, doncs podria haver-hi una reacció exagerada a les picades de mosquit o a tot tipus d'al·lèrgies de contacte, o tan sols pell seca, picós, vale? Facilitat pels granets que dèiem abans, vermellós, erupcions de tot tipus. Aquesta és molt bona i fàcil de detectar. És que jo em poso vermell molt fàcilment. Histamina. Vale? No té per què haver-hi un problema d'histamina, si volem és que ets més reactiu. Si per la resta no hi ha un excés, bueno, en aquest moment et posaràs més vermell i ja està. Però
aquestes persones que, per exemple, quan els diuen alguna cosa, de seguida es posen vermells, o fent un exercici físic, de seguida els pugen molt els colors, pot tenir a veure, té a veure amb histamina. Dermatitis atòpica, urticària, etc. Tot tipus de dolors articulars i musculars, s'ha vist un clar, diguem-ne, relació amb la fibromiàlgia. Torno a dir, no vol dir que tothom que tingui fibromiàlgia tingui un problema d'histamina, que quedi clar. Amb la fatiga crònica, más de lo mismo que el que acaba de dir la fibromiàlgia. També pot haver-hi tot tipus d'alteracions de la pressió arterial, des de gent que té tendència a pressió arterial alta com a gent que té tendència a pressió arterial baixa, histamina. Vale? Si junten d'altres símptomes, si suma un d'aquests dos, doncs pot ser que al millorar la resta també millori els temes de tensió arterial. Però hi ha molta gent que també ho diu amb els canvis de temps en marejo, per exemple, coses per l'estil, no? Arrítmies, taquicàrdies, inclús en un cas greu podria arribar-hi a haver un infart per inflamació de tota la zona d'aquí del cor, no? Tot tipus d'al·lèrgies, això queda evident, vale? És el que primer coneixíem de la histamina, i tot tipus de mal dit, intoleràncies alimentàries, vale? Hipersensibilitats. S'ha vist una relació també a nivell mental amb autismes i amb problemes de falta d'atenció. Torno a dir, no vol dir que tots els autismes vinguin per histamina, ojalà, serien molt fàcils de solucionar, i també tot tipus de confusió, allò que dèiem, no? Núvol mental, etc. Excessos de sudoració, de salivació, vale? El nostre cos no regula bé, augment de la permeabilitat arterial, vale? Problemes també de totes altres artèries, no només a nivell de cor, edemes pulmonars, tot tipus de problemes pulmonars també, parlaríem, problemes també del son, no ens oblidem que és una hormona d'estrès, si jo tinc un excés d'histamina, doncs pot ser que em costi dormir i que tingui insomni, o que tingui alterat el ritme circadià, el ritme nit-dia, a lo millor entra la son quan no m'hauria d'entrar i també em desvello quan no m'hauria de desvetllar, vale? O una alteració del metabolisme basal, que és el que el nostre cos, diguem, crema, mal dit, calories, inclús si estiguéssim tot el dia estirats al llit. És el mínim que gasta el nostre cos encara que no ens moguéssim. Vale? Llavors, per això, relacionat també amb abans, amb aquella gent que pot tenir un sobrepès que no acaba de fer net, pot venir també relacionat amb això, que té un metabolisme basal baix, llavors gasta molt poc i si a sobre doncs, li fa mal tot i no pot fer exercici físic, doncs a poc que mengi, de seguida guanyarem pes i sobre no només d'inflamació, sinó també del que està menjant. Vale? I inclús un etcètera. Constantment van sortint estudis que m'han dit això també podria estar relacionat. En fons, encara diuen qualsevol procés inflamatori pot estar relacionat amb histamina. Vale? Vale. Llavors, què em pot fer augmentar una concentració? O sigui, quines poden ser les causes? Que això és una miqueta la part importante. Vale, ja hem vist que qualsevol procés inflamatoriós pot tenir amb histamina. Però per què pot venir que tinguem això? Hem dit que és una hormona d'estrès, no? Doncs, evidentment, si ens passem d'estimulants, pot ser que estiguem propiciant que tinguem més histamina. Vale? Cafè, te, mate, qualsevol d'aquests que tinguin, però també no ens oblidem de l'alcohol i altres tipus de drogues. També parlem d'un tipus d'estimulants, però en el fons qualsevol droga estimula certs tipus de neurotransmissors. Llavors aquí tots poden produir una funció, en aquest cas prohistamínica. Si tenim fongs, paràsits o qualsevol altre tipus d'infecció que no acabem de fer net, això és un pou d'histamina. Vale? Per què? Molts d'aquests microorganismes, ells produeixen histamina. I el nostre sistema immunitari per combatre'ls en produeix més. Lo qual, vinga, histamina, pagar i regalar. I si a sobre la situació m'estressa, doncs ja n'hi tenim. Vale? Tenim un pou d'histamina si no solucionem aquesta infecció que va estar allà. Si hi ha, evidentment, una al·lèrgia, si aquella persona és al·lèrgica a la pols, si està exposat a la pols, el seu cos va generant histamina. Vale? Qui diu això sí que té una hipersensibilitat alimentària i aquella persona segueix menjant aquell aliment, va generant aquesta reacció. Molts tòxics ambientals, el nostre cos també pot entrar en aquest mode de defensa, d'intentar de destruir aquell tòxic que ha entrat en el nostre cos i produir histamina. Vale? Qualsevol falta d'oxigen, vale? Hipòxia,
és també una reacció d'estrès del nostre cos. El cos el que diu, em falta oxigen, s'estressa. Hi ha aquesta necessitat d'adaptació. Com dèieu abans, temperatures extremes. Com més sensibles siguem, menys extremes hauran de ser aquestes temperatures per generar una resposta histèrica. Qualsevol tipus de trauma, ja que estem en un centre molt basat en la psicoteràpia, doncs, tots els traumes psicològics generen aquest estrès que, evidentment, pot generar més histamina. I un exercici intens, que per nosaltres, intens, si és relatiu a la nostra capacitat esportiva sigui, també generarà una reacció histamínica. I això serà relatiu a cada persona. Per algú intens serà fer una marató, per algú intens serà caminar 7 metres. Tot dependrà de qui tinguem a davant, no? Tot tipus d'estrès generarà més fabricació d'histamina. I llavors certes altres hormones, especialment els estrògens, que són les hormones sexuals femenines, s'eliminen per les mateixes vies del fetge. Això ens hem d'imaginar com un embut, no? I aquí té aquests embuts així de grossos, i pot fer el que li doni la gana, que tal com entra ho elimina. I no tindrà mai un excés d'aquestes substàncies. En canvi, hi ha qui per genètica té aquests embuts amb un pas petit. Llavors, de seguida, si comencen a arribar histamina, estrògens, tal, de seguida s'embuixa i comencem a tenir un excés perquè no podem eliminar aquestes substàncies. Llavors, qui té problemes més d'hormones sexuals també és més fàcil que acabi tenint problemes d'histamina i viceversa. I, evidentment, tots els aliments que contenen histamina o que poden fer que el nostre cos en fabriqui més. Llavors, clar, veieu que aquí hi ha certes coses que no hi podem fer gran cosa. Si vivim en un lloc que hi ha certs tòxics o que la situació a vegades és la que és i no hi podem fer més, com molt intentar de reformular-la dins del nostre cap i patir-la menys, però no podem canviar la situació. O n'hi ha d'altres que sí que podem intentar-hi de fer alguna cosa. Si hi ha una infecció, la podem intentar tractar. Si podem intentar disminuir aquests aliments que dèiem abans, anem a centrar-nos en aquestes coses que sí que podem fer. Llavors, els passaré ara una miqueta per sobre. Com que tindreu després les diapositives i podeu aprofundir, perquè si no ens allargarem molt. Quins aliments ens interessaria disminuir o evitar, inclús, quan tenim un problema d'excés d'histamina o sospitem que tenim un problema d'excés d'histamina. Per no dir, això és una dieta per fer puntualment, per després intentar solucionar algun d'aquests motius que comentàvem i poder tornar a reintroduir, com a mínim, els aliments, els ultraprocessats, els comestibles, evidentment ja no. Per exemple, aquest primer, aliments en mal estat, no cal que el tornem a introduir, ja, evidentment, si allò que dèiem, si qualsevol fong, paràsit, etc., pot produir histamina, no ens interessarà ficar-hi més. Llavors, plat i derivats. Això és una cosa que sí que ja s'hi ha anat llegint sobre alimentació i tal, cada vegada el tema del blat o inclús el gluten cada cop surt més que és un dels sospitosos habituals. Sí que és cert que hi ha molta gent que té hipersensibilitat al gluten, però hi ha molta gent que tan sols retiren el blat i ara no una gran millora. Per què? Perquè el blat actual és tan diferent del que era el blat original que molta gent al nostre sistema digestiu quan entra allà diu, i això què carai és? I tot el que el meu cos no identifiqui com a aliment és un tòxic que d'una manera o altra hauria de destruir i eliminar. Llavors, si d'entrada, per això dèiem, aquests ultraprocessats o aquests aliments que hem modificat tant que ja el meu cos no pot identificar com a aliment, si els puc evitar, millor, perquè li estic traient feina i possiblement evitaré reaccions del meu sistema immunitari davant d'una cosa que no identifica com a aliment. Sucre blanc i additius. Ja ho hem parlat abans en l'altre procés inflamatori, el dels omegas, aquí ens tornen a sortir. Llet i derivats de vaca. Aquí també, probablement, si tinguéssim una vaqueta al nostre jardí i la poguéssim alimentar a la nostra manera i munyir la llet nosaltres, probablement tampoc generaria tants problemes com la llet que ens trobem en el bric, en el supermercat. Perquè millor deixem-ho. Els processos que se'ls fa en els làctics, sobretot industrials, abans que ens arribin al supermercat. Veurem després que, per exemple, de normal, cabra o ovella, això, com que són processos més petits, menys industrials, en aquest cas no acostumen a donar tants problemes i podria ser millor. Soja, que hi ha molta gent que diu, llet no, passo a soja. En el cas de la histamina tampoc ens interessaria.
Vale? I en el cas que parlàvem abans dels estrògens, tampoc. Vale? Perquè ens augmentaria encara més tant la histamina com els estrògens i ens podria suturar més aquestes vies. Estimulants de tot tipus, ja ho hem parlat, ho hauríem intentat reduir o evitar. Cacau i derivats. Cacau, nena, ja hem tocat la xocolata, ja l'hem fotuda, no? Mira que és bo cacau, quan és cacau pur, però pel tema d'histamina no ens interessarà. Vale? Primera, perquè no deixa de ser un estimulant, i segona, perquè conté altres substàncies que també propicien que fabriquem més histamina. Fermentats, que també són superinteressants, tots els aliments probiòtics, però en aquest cas, per fermentació de bactèries, com que no podem assegurar quines bactèries hi ha allà, ni poden haver que siguin productores d'histamina. Per això molta gent que té problemes d'histamina, per exemple, no tolera el vinagre, o no tolera el xucrut, o no tolera segons quines begudes fermentades, que són supersanes, però en aquest moment determinat probablement no és el més interessant. Evidentment, els envasats d'extracte, fumats, salats i conserves, que de per si ja serien aliments que tampoc no hauríem de fer un gran consum, però en aquest cas també pot propiciar que allà hi hagi un procés de generació d'histamina amb aquests processos de conservació. Carn de porc, en general, no ens interessarà, però si són embotits, pitjor, perquè en el procés de secatge es genera més histamina. Vale? Fruits secs, ostres, però si són supersans, sí, però poden fer que el teu cos fabriqui més histamina. En el que es nota més, per exemple, normal és amb les nous, que inclús molta gent diu, es deixa la boca com aspre. Sí. És una reacció histamínica. Vale? Peix blau i marisc, ostres! Però si abans ens has dit que n'havíem de menjar per al tema d'omega 3, ja, però conté histamina, el peix blau i marisc. Llavors aquí, a vegades en aquests aliments que són sans, torno a dir, n'hi ha d'altres que si els traiem no hi perdem res. És a dir, centra't en evitar aquests, i aquests no n'abusis, però tampoc els retiris del tot, a no ser que tinguis realment un problema d'histamina greu que durant un temps determinat val la pena retirar-te de tot. Solanàcies, patata, pebrot, albergínia i tomàquet, vale? I també els espinacs i bledes. Vale? Torno a dir, no vol dir que siguin dolents, però quan tenim un problema d'histamina no ens interessarà massa. Cítrics de tot tipus, vale? Fruites tropicals, gerns, maduixes i prunes, dius, però, exacte, però què menjarem, no? Un altre típic que, per exemple, molta gent detecta és amb el kiwi. Quan menjo kiwi em deixa la boca com que em pica. O la pinya. Si menjo pinya em deixa la boca que em pica. Tot això, doncs, comenceu a pensar que teniu alguna reacció histamínica per allà, els que us passi. Vale? I en menor quantitat, o sigui que produeix menys reacció de normal, la clara d'ou, els cigrons, la regalèssia i el curri. La regalèssia també. També. Jo pensava que no, saps què? Que em van dir que infusió de regalèssia i gingebre. A nivell digestiu, fantàstic. Però si hi ha un problema d'histamina, potser no és la més recomanable, la regalèssia. Tira de les altres. De les? De les altres, que t'han dit. Sí. Vale? I d'altres infusions digestives o d'allò que igualment et puguin ajudar a nivell digestiu però que no augmenti histamina si sospites que tens un problema d'histamina. Torno a dir, si no, menja regalèssia i tot l'altre dels que són aliments sants, tant com vulguis. Vale? Només hauríem de reduir aquests aliments sants si sospitem o tenim clar que hi ha un problema d'histamina. Vale? I mentre solucionem el problema, anem al mateix. Vale? I què mengem? Ah, us he posat un llistat. Ah, no, aquí no el teniu. Perdoneu, si voleu us el passo. Junt amb quan m'escriveu el mail, junt amb el diapositiu us passo el llistat d'aliments que no contenen histamina. Vale? I us podeu posar les dues llistes de costat i dir si aquest no, aquest sí. Si aquest no, aquest sí. Vale? Perquè així teniu opcions. Llavors, què hem de fer per ajudar que puguem eliminar la histamina? Aquests embuts que us deia abans són aquests tres. Nosaltres eliminem histamina per aquests tres enzims, vale? O embuts que té el nostre cos. DAO, que és un enzim que sobretot el tenim a nivell intestinal, però les dones també el tenim a la placenta, per això hi ha moltes dones que quan se queden embarassades els desapareixen tots els símptomes d'histamina. Jo, quan vaig estar embarassada, vaig estar fantàstica. Va ser perill, però anem-hi. Histamina, però clar. Vale? Dèficit de DAO, claríssim. El DAO el dia d'avui a pastilleta. Pots comprar DAO en enzim... Vegetal o animal? Dels dos.
Ja hi ha les dues? Hi ha vegetal, sí. Sí, com, sí. Com es diu? Si vols, quan m'escriguis el mail, m'ho demanes i t'ho escric per allà. Però si tu ho busques a internet, ho trobaries. Hi ha molta situació dintre de les estamines, així, la més predominant, quina seria? Depèn. Això ve genèticament determinat. La d'aus s'està donant molt? Totes es donen molt. Totes. Totes. Jo diria que de cada un, un 50% de la població la té baixa. Però llavors com es va fer això? Anàlisi. Amb anàlisis genètics. Sí. Vale. El DAO es pot determinar en sang, que amb una analítica que no és genètica, no sé si és d'activitat, però moltes vegades només en preguntes en l'entrevista pot ser a fer-te una intuïció molt clara de per on vas cada un d'ells. DAO està molt relacionat amb la part, com que dic, la principal part la tindríem a nivell intestinal, està molt relacionat amb el que abans hauria dit intoleràncies alimentàries, o el que tindríem simplement, a mi hi ha alguna que no se'm posa bé a nivell digestiu, o que tinc símptomes digestius de normal relacionat amb aquesta histamina, no? En metilació i sulfatació són dos enzims de fetge. Metilació està molt relacionada amb l'eliminació d'hormones d'estrès. O sigui, qui és un mal metilador entre nosaltres perquè ens entenguem? És a dir, que diríem que no cal que l'estressin, ja s'estressa sol, vale? I un cop estressat costa que es desestressi. Vale? Primero de la fila, vale? M'incloc. I sulfatació és el que us deia abans, que quan estàvem abans de començar, està molt relacionat amb digestió, però en aquest cas estaria més amb digestió estómac. O sigui, l'estómac, per poder fabricar àcid clorhídric, enzims digestius, tot això, qui li dona l'ordre, perquè ens entenguem entre nosaltres, és sulfatació. Si sulfatació no està bé, que és el que dic, aproximadament un 50% de la població justeja de sulfatació, és el típic que et diu, jo a partir de certa edat vaig haver de començar a vigilar el que menjava, si menjo el que menjo sempre vaig bé, però el dia que faig alguna cosa fora de la norma ja ho noto, o a mi els nervis se'm posen a l'estómac. Perquè l'altra funció clara que també té sulfatació és l'eliminació d'hormones d'estrès. Llavors, és l'enzim que lliga digestió i estrès. En aquest cas, sulfatació. Vale? I és bé, un 50% de la població, cada un d'ells, més o menys, va justet. Si cap sumes que dos o tres d'aquests vas justet, tens quasi assegurat que o ho fas bé, tindrà impotència una acumulació d'histamina. Vale? Com podem tractar l'excés? Doncs, evidentment, disminuint els aliments que parlàvem, vale? Disminuint o eliminant activitats o hàbits que ens augmentin els nivells d'histamina, o sigui, vigilant l'estrès, intentar de desestressar-nos, estar menys estressats, com? La Mari us hi ajudarà molt bé. Vale? Augmentant el consum d'aliments que potenciïn aquests enzims que veiem. Ho passaré ràpid perquè, com ho dic, ho tindreu, vale? Però què podem fer per potenciar DAO? Vitamina A, vitamina D i probiòtics. Quin problema tenim aquí? Per exemple, la gran majoria de probiòtics, veiem abans, són fermentats. Aquí haurem d'anar amb compte, haurem de jugar, no? Hi ha de dir, prova petita quantitat d'aquest, què tal? Vas bé? Va, ens el quedem. O si no, fem un probiòtic, un suplement, que ens garanteixin que no és productor d'histamina. I mentrestant, en un moment, retirem els aliments i ja ho anirem fent. Però vitamina A i vitamina D sí que podem intentar introduir aliments d'aquests que comentàvem aquí dalt. I la vitamina D, sobretot, és prenent el sol. Ara l'hivern, fotut. No cal que ens enganyem, perquè per fabricar vitamina D el sol ha d'estar a menys de 45 graus de la vertical. Una manera d'estar per casa de sapigueu és que la vostra sombra ha de fer menys que la vostra alçada. Si la vostra sombra fa més que la vostra alçada, no esteu fabricant vitamina D. Si us ha ficat protecció solar, tampoc esteu fabricant vitamina D. Si durant les 24 hores després de prendre el sol us dutxeu tota la pell amb sabó, acabeu d'eliminar la vitamina D que havíeu fabricat. Llavors, recomanació. Mig del dia, sense protecció solar, però poca estona, perquè no et cremis, perquè si et cremes també perds la vitamina D que has fabricat, i sabó només en les zones que realment fa falta. La resta, aigua. I així no ens en portem ni els probiòtics, o sigui, la microbiota de la nostra pell, ni aquestes vitamines que fabriquem prenent el sol. Vale? Què més? Per a la metilació, vale? Vitamina C, magnesi, vitamina B6, vitamina B9 i vitamina B12. Vale?
tindreu aliments rics en això, tindreu les diapositives, i si no també es pot buscar algun suplement que contingui varis d'aquests però que almenys no ens falti en aquesta funció del fetge. I per la solfatació, tots aquests aliments d'aquí, que són un llistat suficientment llarg, vale, potenciaran la seva funció dintre del que genèticament puguem. Vale? Si de 0 a 10 podem 5, no podem aspirar a 7, 8 o 10, que és aquell que es menja una roda de camió i la digereix, i se li diu, aquest és un panxa content, aquest no l'afecta mai res. No, clar, és que va tot en pac. Però almenys ho potenciarem a la nostra màxima capacitat que tinguem genèticament predisposada. Vale? I per el tema de sulfatació, si sospitem que tenim aquests, que som d'aquests 50% que anem justos, independentment de que tinguem un problema d'histamina o no, no, reduir aquests d'aquí baix és bàsic. Vale? És a dir, perquè aquests inhibeixen aquesta funció del fetge. O sigui, fan que si teníem de 0, 10, 5, comencin a baixar, si estem consumint aquests d'aquí. Tabac, cafè, sulfits, gluten i llevadures. Li vam dir, ah, no, no, jo ja he canviat el pa, ja no és de blat, és de fejol, vale? És trigo sarraceno, ja no conté gluten, però és massa mare o està fet amb llevadura? I moltes vegades, ho he canviat i no noto cap diferència. Si el trobes massa mare, que a vegades es mal diu llevat mare, el llevat és un fong, la massa mare són lactobacilos i bifidobacteris, els mateixos que ens prenem en suplement quan prenem un probiòtic. Vale? Perquè a vegades s'utilitza malament el nom. Vale? Hauríem de buscar, en aquest cas, qualsevol altre cereal que no sigui blat, massa mare. Vale? I d'altres coses que són de pura, simplement, diguem, lògica, però no està malament que recordem per anar acabant la xerrada, no? Evidentment, procurar que es pugui, i aviam, menjar aliments, no comestibles, comencem per aquí, no? Evitar productes amb molts additius, no? I a vegades, allò que dius, bueno, quan comences a llegir, si comences a veure es per allà al mig, si només n'hi ha una o dues, bueno, depèn de com vas, inclús pot ser alguna cosa que no té per què ser dolenta, però normal, si no és dolent, et fiquen el nom. Et fiquen vitamina tal, et fiquen la E, no sé quantos, vale? Menjar aliments, no consumestibles, que tenen algú de sempre, consumir, si pot ser, aliments de proximitat i de temporada. Per què? Parlàvem abans de que una part que té a veure amb la histamina, sobretot, és l'estrès. Els vegetals perceben els mateixos canvis que nosaltres percebem. Si hi ha un canvi de temperatura, ells generen unes substàncies per adaptar-se a aquest canvi de temperatura. Si allà hi ha un canvi d'humitat, o si de cop hi ha una plaga de fongs, generen un seguit de substàncies que els predisposa a sobreviure a aquest canvi. Quan nosaltres ens els mengem, incorporem aquelles substàncies. Si jo em menjo un tomàquet, també de l'altra punta del món, a més d'un hemisferi canviat, i ara mateix allà aquest tomàquet s'està preparant per sobreviure un estiu, a mi què m'aporta en aquest moment actual que aquí ens estem preparant per l'hivern? Tot el contrari. Vale? Per això és important. I a mi qui vulgui saber més sobre aquesta palabreja rara de xenormesis, que a la meva pàgina web tinc un parell d'entrades del blog parlant-ne, perquè és un tema que no se'n parla gaire, però jo crec que és molt important entendre la importància d'aquest tema de proximitat i de temporada. Va molt més enllà d'apoyar el pagès que tens al costat de casa, que també està fantàstic. Eh? Què més? La base de l'alimentació ha de ser verdures variades, vale? Ingerir-ne tots els àpats sempre i quan us se sentin bé, vale? Evidentment. Evitar aquests hidrats de carboni refinats, disminuir sucres i edulcorants que havia anat bé i que no van bé per res. I, ah, ets alguna edulcorança? Aquests d'aquí. Vale? Estèvia, canyella i vainilla. Oh, i tots els altres que ens venen com a edulcorants sans, ho sento, estan bé. Vale? Edulcorants sants, hi ha aquests. Home, però és que no són molt dolços, exceptuant l'estèvia. Ja ho sé. Vale? Menja en petites quantitats, de tant en tant, el que vulguis. Vale? Si tu de tant en tant vols menjar mel, vols menjar sucre integral de canya, sucre de coco, perfecte, cap problema. Antigament, quan trobàvem un dia un d'allò, un rusc d'abelles, ens n'afartàvem. Però quants cops a l'any podíem barallar-nos amb les abelles i menjar-nos un rusc. El problema que tinc avui dia és que tenim edulcorants a tot arreu i el nostre cos
no està preparat per aquestes quantitats de glucosa. El que vosaltres necessiteu per no deshidratar-vos. 2 litres d'aigua, tothom igual, igual aquella llona de 40 quilos que està tot el dia asseguda amb temperatura mantinguda per la calefacció o per l'aire condicionat, que aquell home de 120 quilos penjat en un andami allà a sol i serena i que una menja tot a base de purés i tortilles i l'altra a base d'entrepans de carn a la brasa, no. Una amb 2 litres l'ofeguem, l'altra amb 2 litres no en tenim per començar. Com puc saber si veig prou aigua? Quan he d'anar a orinar, s'actuarà la primera hora del matí que no compta, ha de sortir pràcticament transparent. Si és així, anem bé. No ha de sortir transparent del tot, pràcticament, doncs, no té una gran població. Si no, exceptuant si esteu prenent segons quins suplements que poden tenir l'orina, cuidado, vale? Però si no, si surt un color més pujat és que probablement bevem poca aigua. I també podem menjar aliments que contenen aigua, important. Potser mengeu molta fruita, mengeu moltes purés, moltes sobres, jo hi ha poca aigua, no hem de sumar-hi molts més líquids, potser. Menjar poc a poc, no està tan bé, posem-li fàcil pel nostre sistema digestiu, vale? Si ja de per si no tenim una gran força digestiva i en passem com els ànecs, doncs li posem més complicat. Vale? Menjar menys, també serà una manera de posar-li fàcil, vale? Hi ha qui diu que hauríem d'això, menjar aproximadament un 80%, allò diu, si ara paro, podria parar i no passaria res, però també podria seguir. És un bon moment per parar, vale? I, evidentment, fer exercici físic, vale? Fer activitats a l'aire lliure, respirar en aire net, tocar el sol, els que viu aquí a Barcelona, doncs el cap de setmana, és el que hi ha, o escapar-vos a Collserola, o a Montjuïc, que allà on sigui, o a la platja, però intentar que ens toqui una miqueta el sol, respirar aire més net, etc. Descansar i, evidentment, un son reparador, millor dormir moltes hores però no és un sol reparador, si algú falla allà important de vindrar, vale? Evidentment procurar reduir l'estrès que comentàvem, fent què? El que us funcioni, vale? Perquè jo dic que a vegades hi ha milions d'estudis que diuen els avantatges de la meditació, sí, és així, no cal que ens enganyem, però jo em trobo moltes vegades de consulta que el pacient diu, jo quan intento de meditar encara em poso més nerviós, i doncs deixa-ho. Oh, però no diuen que és tan bo. Sí, però per tu no. Ara mateix no, deixa-ho. Oi, què faig? Què fas que quan acabis estiguis millor? Ah, ballar, doncs balla. M'és igual el que facis. No et compliquis la vida, ja anem prou estressats. No ens estressem, perquè m'han dit que m'aniria molt bé fer el xicun no sé quantos per mi de travessar tota la ciutat i no veig ni m'estresso per això. No, no, algo fàcil i que funcioni. Vale? Encara que no sigui super mega guai, és igual, si funciona, ens ho quedem. Vale? Fomentar activitats i un entorn que ens aportin satisfacció, benestar, serenitat, som éssers socials, ens hem de relacionar, vale? Però amb qui ens ve de gust, no amb qui toca. Vale? Aprendre a relativitzar, vale? Important, aquests missatges que ens diem nosaltres mateixos, perquè ens podem sobreestressar. Si ja tenim la situació que és estressant, llavors a sobre m'estresso, però que jo em repeteixo sobre la situació. Llavors, important, si podem, intentar d'anar canviant aquest diàleg intern que tenim per algun de no tan negatiu, si pot ser. I per anar acabant, aprendre a fer cas de la intuïció, vale? Jo avui us he dit un seguit d'indicacions que són generals, i a molta gent li aniran bé, però cada persona és única. I els únics que esteu 24 hores amb vosaltres mateixos sou vosaltres. Llavors, jo avui us puc dir això, podeu anar amb un altre professional de l'estudi i us pot dir el mateix o una altra cosa, jo dic sempre, proveu-ho. Què tal? Funciona? Queda-t'ho. No, de moment, és important aquest, de moment, fora. No vol dir que ho descartem del tot, però a dia d'avui no et funciona. Vale? Llavors, és important recuperar aquesta intuïció en un món tan saturat d'informació com el que vivim. Perquè si us poseu a internet, trobareu 50.000 opinions, cadascú us vendrà la seva com l'única que funciona i si n'hi ha tantes diferents i tothom us la ven com que la seva funciona, no pot ser que funcioni cap d'elles a tothom. Vale? Llavors, proveu i recupereu i dir, què tal m'està sentint quan faig això? Bé, segueix. Malament, deixa-ho. No ho tinc clar. Tu mateix, deixa-ho o segueixo intentant fins que ho tinguis clar. Vale? O busca ajuda.
però importantíssim aquest punt de recuperar la intuïció, no? Evidentment, tenir motivació i objectius personals, familiars, socials, no només la part que ens estem preocupant de salut, però el simple fet que la resta de la nostra vida estigui engegada farà que estiguem millor també a nivell de salut, i aquesta per mi és la clau. No tenir pressa en aplicar els canvis. Moltes vegades, clar, llegit això, ai, jo crec que tinc un problema d'histamina, de cop vull retirar tots els aliments que tenen histamina, i ens estressem més per retirar-los que la histamina que ens aportava aquells aliments. I el que guanyem per un cantó, perdem per l'altre. Llavors, no, és a dir, ei, a dia d'avui, què és fàcil de fer? Comença per aquí. Quan això ja ho tinguis aplicat, si et veus el cor, fes un pas més. Més val anar fent passet a passet, lent, però que seguim sempre en una mateixa direcció, que m'ho facis perfecte, però cap de 15 dies sigui insuportable i ho abandonis. Vale? Hi ha gent que no, hi ha gent que funciona molt bé per ser cap. Però si no és el teu cas, millor, poquet a poquet, i anar seguint endavant. I res, això és tot, espero que us hagi agradat. I tal com us he dit abans, tenim aquí el meu correu, podeu escriure un correu i us enviaré la presentació amb les diapositives perquè ho pugueu tenir i el llistat d'aliments que comentàvem abans. Gràcies. Vale? Molt bé. Gràcies.